El Consell de la Infància de l'Ajuntament de Gandia, amb motiu del Dia Universal dels Drets de la Infància 20 de novembre, presenta La Factoria de Sons amb Una de Princeses. Sabeu què passa quan obric la meva caixa de música? Doncs que puc entrar a un món ple de fantasia, com en els contes. Escolteu. El que passa és que la veritat és que jo estic ja un poc farta del món de fantasia dels contes, perquè per què sempre la princesa ha de ser plorona? Per què la bruixa ha de ser roïna? Per què els roïns són tan babaus i sempre els prínceps han de ser tan valents? No pot haver una princesa veloç, una bruixa que siga preciosa i pot ser una reina que siga molt, molt intel·ligent? Voleu que li peguem una volteta als contes? Va, tornem-los a fer de nou. En un món on pots fer realitat allò que tu somies, jo et puc acompanyar. Dins d'un món de contes del revés, amb botes de cel llegües, se'n compten tres només. Un príncep poregós, un asenet valent, s'han ajuntat fent colla amb un llapis i un paper. Escriuen tres cançons, les canten del revés, per a una fada lletja i una princesa veloç, i els set nanets i Blancaneus. Una coca de poma a la bruixa van a fer. En un món on pots fer realitat allò que tu somies, que et puc acompanyar. Un gegant menudet, fugint d'un drac ben boig, amb una pezolera entropessat i ha fet un tomb. I amb aquest trontolleig ella s'ha despertat i ha preguntat: i el príncep on es clava el meu galant? I els tres forquets tan redonets, els ha fet mal la panxa, tant de riure no es va bé. En un món on pots fer realitat allò que tu somies, que et puc acompanyar. En un món fer realitat dins d'un món del revés.